Bueno, primer farem una distribució del dibuix, més o menys la font quedarà per aquí, per tant, hi ha una línia central, que és la que més o menys parteix el tema en dos. Faig la línia. Fet servir això, que és un nou bé, és una mica massa bèstia, però bueno. Faig per aquí. La inclinació aquesta potser ara l'he fet massa. Aquí a la paret clara. I marco molt suaument, eh? Li faig una mica de fuga, però una mica de fuga zenital, però poca cosa, eh? No vull que domini massa. És molt important quan dibuixes fer servir la imaginació, imaginar-te els volums, per exemple aquí que es fa un rectangle, me l'imagino, i amb això posiciono que hi ha una línia clareta que és interessant que la deixi, que es vegi clar. Bueno, aquí hi ha un error. Això, aquí la cantonada és aquí. I llavors aquí això puja. Aquí hi ha unes fugues que van aquí, en canvi aquestes fugues van a l'altra banda, o sigui que no podem fer servir la perspectiva, però més aviat és un carrer que té molts punts de fuga. Llavors aquestes, per exemple, tenen el mateix punt de fuga. Hi ha una finestra i aquí hi ha para-sols. Bueno, ara estic fent ja els detalls de les finestres. Llavors, la paret aquesta fa una mica així, o sigui, no és totalment plana. Aquests palaus, quan els construïen, s'adaptaven una mica al solar. I si hi havia una paret així, doncs... Llavors, això ho he fet massa baix. Això ha de venir més amunt. Per tant... I aquí estan bastant amb escorç, perquè es veu de canto. I això té una fuga bastant important. Aquí és el mateix nivell. I aquí hi ha figures. Més o menys la cosa tira per aquí. Vale?